Massanassa va commemorar el Dia Internacional Sense Automòbil amb l'esdeveniment Ring Ring 2024 Massanassa Sostenible, una passejada amb bicicleta i altres vehicles no contaminants. L'acte va comptar amb la participació de famílies i persones de totes les edats, amb l'objectiu de conscienciar sobre la importància de reduir l'ús de vehicles a motor per a protegir el medi ambient. La jornada va estar marcada per un ambient familiar i esportiu, on l'esport i la salut van ser protagonistes, alhora que es promovien valors com el respecte a l'entorn i la sostenibilitat. Els assistents van gaudir d'un matí agradable sumant-se a una causa que posa el focus en la cura del medi ambient.